Estaven acostumats a cada temporada a treure les barques de la mar i reparar-les ells mateixos. Asseguren que les taxes s'han doblat, es queixen que l'autoritat portuària ha tancat l'espai del varador i que han de deixar les barques arreglar a l'empresa concessionària del servei de grua i varador. No es lo mismo el señor de Barcelona que viene con un barco de 24 metros que cuesta 4 o 5 millones de euros, que lo encarga todo absolutamente, que es una persona que tiene un barco que lo compra de segunda mano, el cual le ha costado 5.000 o 6.000 euros y se lo hace todo él. L'autoritat portuària assegura que la mesura s'ha pres per seguretat. Diuen que els propietaris poden reparar les embarcacions de fins a 8 metres d'eslora, però que necessiten tenir una assegurança de responsabilitat civil. Se'ls exigeix també tenir en compte la gestió dels residus que no es poden tirar a la mà. Els membres de l'associació de navegants reclamen però un espai on poder fer-se càrrec de les seves embarcacions. La solució passa per tenir un espai on una grua que pagaríamos con mucho gusto, tanto como el espacio, desde luego, depositaría nuestros barcos. Ahí podríamos hacer nuestros trabajos básicos de reparación o un espacio que tuviera agua, luz, servicios, duchas. L'associació s'ha posat en contacte amb l'Ajuntament de Maó i d'Escastell perquè els ajudin a cercar una solució. Demanen que els tinguin en compte quan es prenen decisions sobre el port, ja que ells en són usuaris.